Jo el que voldria destacar, mentre no se sap la veritat d'això, que segurament no sé si la sabrem mai, és sobre aquesta hipocresia que estem vivint aquests dies, sobre a qui li venem armes, a qui no li venem armes, qui respecta els drets humans, qui no respecta els drets humans, i avui sortia aquí Erdogan a treure pit sobre el que estava passant allà i que s'havia de fer una investigació. Turquia és el país del món on més periodistes presos hi ha, sense possibilitat d'indult en casos de cadenes perpètues, sense possibilitat de recórrer legalment, i a Turquia, per cert, també els hi venem moltes armes. I a part, hi ha el tema del Iemen, que fa 2 dies sortia la ministra dient que no creu que arribaran les armes a matar cap nen, com si les armes, no sé, s'utilitzessin allà les pistoles per plantar geranis. Aleshores, jo crec que estem vivint una situació d'hipocresia total. Ara mateix en el Congrés, aquest és el punt calent, Aràbia Saudita, no sé quants dies durarà, ara mateix és el punt, és, diguem, el punt calent i s'ha de fer alguna cosa perquè surt aquest cas. Però quants altres casos hi ha? Quants altres països estan vulnerant els drets humans? Quants altres països estan vulnerant, ara que es parla del periodista Khashoggi, la llibertat de premsa, no? I en el cas de Turquia ja estem pillant la gestió de la política fronterera i sembla que allà no hi passi res, no? I jo ho veig tot absolutament hipòcrita.